El sábado pasado se inauguró la sede de Avant en Torrente, con gran éxito de asistentes. Avant, junto con los Verdes, van ampliando el proyecto político centrado en las persones. És el moment de treballar per un canvi en esta terra, un canvi per les persones. És qüestió de treballar i jo crec que se pot aconseguir si realment fem aquest esforç entre tots. Jo vos vull animar a tots a que aneu als plenos dels vostres pobles. La gran política se queda en Madrid, però la política real se fa en els municipis. És fonamental saber en què se gasten els vostres diners. En què s'estan gastant els diners que me recauden a mi en la meva contribució? Els 300-400 euros dels vostres pisos, de les vostres cases, 2-3.000 euros que es recauden les naves industrials. En què se gasten aquests diners? Estan ben aprofitats o no? Tot el que tenim és la casa del valencianisme, la casa de tots, igual que la seu d'Albal, igual que la seu de la ciutat de València. I també, sobretot molt important, en que per fi és la tercera seu d'Avant i la sexta a nivell en la comunitat valenciana, perquè estem ja en Alacant, estem en Benidorm, estem en Petrer. Entonces, esperem que en el 2019 puguem canviar les coses, puguem ser la clau del govern i fals d'aquesta política, de falsa política, de grans gestos, de grans actes, però que darrere després és una falla, no té res, és un decorar més. Pues no, nosaltres